La displàsia broncopulmonar és una malaltia pulmonar crònica que afecta recent nascuts, sobretot prematurs. Al voltant d'un de cada 5 pacients per sota de 30 setmanes de gestació tindran displàsia broncopulmonar. Això es produeix perquè els pulmons del recent nascut prematur han hagut d'estar exposats a un entorn pel qual no estaven preparats. El diagnòstic no és immediat quan neix un recent nascut prematur. Sabem que hi ha un risc de patir displàsia broncopulmonar, però el diagnòstic es realitza al cap d'unes setmanes i amb uns criteris molt estrictes de necessitat d'algun tipus de suport, ajuda respiratòria. Una vegada estan ja donats d'alta, nosaltres els anem fent un seguiment a domicili, a través de les consultes externes, en les quals anem controlant que tot vagi evolucionant d'una forma òptima. També és molt important el paper en quant a capacitació de la família. Evidentment, cap família té la idea, segurament quan té un nen, de que se n'hagi d'anar a casa amb aquests dispositius i, per tant, difícilment tenen aquests coneixements i, per tant, una de les nostres tasques també és facilitar l'aprenentatge de com manejar aquests dispositius. La nostra feina com a neonatòlegs és sobretot la prevenció. L'equip d'obstetrícia, el fet de retardar al màxim possible el naixement d'aquell nen prematur, sempre i quan sigui possible, això afavoreix o minimitza el risc de patir problemes respiratoris. Una altra eina important és l'administració d'una medicació a la gestant per aconseguir madurar els pulmons. Utilitzar la quantitat mínima d'oxigen que sigui necessària. Per un altre costat hi ha també l'administració de surfactant, és un líquid que s'administra dins dels pulmons per ajudar que aquell pulmó faci la seva funció normal. I també hi ha la família, hi ha l'entorn, que és molt important. Promovem que les famílies es quedin a dormir aquí, l'alimentació amb lactància materna també s'ha vist beneficiosa, el contacte pell amb pell, el mètode cangur. Aquesta diríem que és la primera part. Després hi ha una segona part també, que els nens nascuts prematurament i sobretot amb aquests antecedents de displàsia, amb aquestes immadureses que comentàvem, tenen molt més risc que la població general a l'hora de patir infeccions respiratòries. És a dir, ells poden agafar un procés viral com qualsevol nen del carrer, el que passa és que hi ha molt més risc de que això pugui tenir unes implicacions a nivell del pulmó, bronquitis, infeccions pulmonars, i que també puguin ser de més de gravetat i que el dia demà puguin comportar un ingrés. Afortunadament, com que dèiem que era una malaltia que el principal problema és un problema maduratiu, aquest sistema respiratori es va desenvolupant, va creixent al llarg de que passen els anys. I sabem que quan ja tenen 2, 3, 4 anys aquest risc de patir aquestes infeccions que comentàvem cada vegada va decreixent i per tant van normalitzant-se. Cada vegada tenim més nens prematurs, és a dir que la incidència de displàsia broncopulmonar potser es manté, però són nens que marxen, la majoria d'ells, amb una qualitat de vida alta i que tindran una vida normal, almenys des del punt de vista respiratori, en un futur.